L'Hora del Planeta és una crida per conscienciar una vegada més de que nosaltres som part de la solució al canvi climàtic si actuem plegats. Des de 9:15 fins a 10:15 s'havia de fer un petit gest, apagar els llums per encendre el planeta, tal com es diu des de l'organització. Un petit símbol, una petita acció, que es pot convertir en la clau de la solució al canvi climàtic, ja que hem de reduir la nostra despesa energètica. Però la qüestió és no només fer-ho durant l'Hora del Planeta, sinó extendre-ho al nostre dia a dia. A Cardedeu, durant aquesta hora, a més, hi havia una convocatòria feta per Cardedeu per un món millor. L'objectiu era reunir a més de 60 persones per encendre 60 espelmes que formessin la paraula Cardedeu. Persones que s'acostaven ben conscienciades per la causa i d'altres encuriosits que també s'animaven a la proposta en un intent de sensibilització respecte al canvi climàtic. Finalment, i amb la col·laboració de diversos cardedeuencs, el nom del nostre poble brillava amb crits a favor del nostre planeta.